Bona nit i a tots i totes. Som la Paula i la Rosana d'Alder. Que guapos i elegants esteu tots. Perdó. Ens sorprèn no veure cap calçotet per primera vegada en tot l'any. Per començar, ens agradaria donar les gràcies a l'equip de consergeria i secretaria per obrir-nos les portes i donar-nos la benvinguda a diari. També volem agrair als nostres pares que, al igual que nosaltres, han patit cada parcial i cada trimestral i han buscat, com a bojos, llibres a través de Wallapop, quedant amb gent que no hi havien vist mai. Agrair el nom de tota la classe l'esforç de tots els professors per venir cada dia i fer classe, sobretot els que tenim a primera i a última hora. Perdó en nom de tothom per no prestar atenció i quedar-nos tota l'hora xerrant. Volem fer una menció especial al nostre tutor, el José. Gràcies per fer de les classes de matemàtiques un joc. I no ho dic per la classe en la qual ens vas ensenyar a fer un avió de paper. O sí. També tenim que agrair a... Rosana, com diria l'Eduard, la mare que et va matricular. Perdó, hem de... Gràcies a tu, Eduard, tant per la teva paciència com per alegrar-nos la vista a diari. Jordi, a tu et veiem dos cops al dia. El primer, quan feies classe, i el segon, quan tornaves a buscar el llibre que se t'havia oblidat. Gràcies per ser el nostre professor i a la vegada el nostre confident. Marc, gràcies a tu ens hem adonat que preferim ser un porc satisfet que un Sòcrates insatisfet. Eva, gràcies per transmetre a les nostres companyes la teva passió per l'art. Mary Chey, mai hem tingut tanta por quan havien d'entregar el workbook i el dossier. Mariona, treure més d'un nou amb tu ens ha tornat la il·lusió d'aconseguir bitllets falsos, encara que ens haguessin agradat més els de veritat. Combinar la teoria amb les teves experiències personals han aconseguit que aprenem amb molt més entusiasme. Volem agrair també a la Natàlia d'Empresa, que no ha pogut venir avui. Gràcies per ensenyar-nos coses que podem aplicar el dia a dia. Gràcies també a l'Arifur, perquè has sigut el millor substitut que hem pogut tenir. Amb els agraïments venen les disculpes. Volem demanar perdó als professors que van acompanyar-nos al viatge de fi de curs. Perdó per fer que ens perseguíssiu per Madrid a les 2 del matí. Perdó a tots els professors per les faltes a primera i última hora. Aquí queden molts records, records que ens acompanyaran la resta de les nostres vides. Tots hem canviat en aquests 6 anys, física i emocionalment. Avui els nostres camins se separen. És probable que molts nostres anem a creuar, però si ho fem, espero que ens saludem i recordem tots els moments compartits. Durant aquests anys, alguns han trobat a les classes grans amics. Altres s'han guanyat el respecte dels seus companys i definitivament tots i cadascun de nosaltres hem deixat empremta, no només a l'institut, sinó també als altres. Alguns, espero que molt pocs, potser no us hagueu sentit integrats, compresos o feliços durant aquests anys. En nom de tots, us demano disculpes per no haver-ho notat o no haver fet res al respecte i us desitgem molta sort i èxit a la vostra següent etapa. En aquesta sala es troben els propers astronautes, professors, presidents del govern o d'ONGs, metges, investigadors. Som 125 persones amb molt, moltíssim talent. Gràcies a tots els que sou avui aquí i us desitgem molta sort en la vostra pròxima etapa.